és molt difícil afrontar, jo crec que avui en dia és més difícil afrontar certes malalties, les malalties greus de fills, les malalties greus de gent jove, fins i tot jo crec que ara avui en dia es viuen més patiment que èpoques anteriors. Sí? Per això ha canviat tot, l'estructura de la família, l'estil de vida, els valors, les noves tecnologies, la comunicació. De fet, aquesta no passarà, però bueno, el canvi de la família afecta totes les edats, no només amb la gent jove. Jo, per exemple, que treballo, jo soc pediatra de formació i treballo amb gent jove, una pregunta que jo no recordo haver fet a l'inici de la meva formació és de preguntar-li a un nen, un jove, tu amb qui vius? Sí? Quan la pregunta és ara, moltes vegades necessites molta estona per entendre amb qui viu aquell nen. Sí? Famílies que s'han trencat, reconstituïdes, però que viu amb una altra parella del pare més els fills d'aquella parella del no sé qui, i comences a fer-te uns nuclis familiars que són molt més complicats. Això no afecta només als joves. Amb la gent gran ens passa d'una forma similar. Sí? Aquesta forma ens diu que la família clàssica en aquest moment és un 70%, però que ens trobem ja un 12% de famílies monoparentals i un 6% de famílies reconstituïdes. La família ha canviat molt. Quan mirem cap a les famílies és una estructura que s'ha modificat molt. Una cosa que diem moltes vegades que sí que fa que les famílies més vulnerables o quan una família passa un moment dolent, això ho marca molt, és que vulguem o no, les dones han sortit de casa perquè han anat a treballar, han sortit, però a casa no hi ha entrat ningú. Sí? Fixeu-vos en el que les persones, tota és una generació de dones, ha sortit de casa per anar al mercat laboral, però no ha entrat ningú a la família. I això què ens passa? Que tenim una sèrie de necessitats, sobretot els més vulnerables, que no les cobreix ningú. Per això deia que jo crec que en malaltia avui les famílies són molt més febles i és més patiment quan en una família li passa una malaltia greu perquè les famílies estan més soles. Jo no dic que no sigui bo que les dones hagin sortit a treballar, el que passa és que hem de ser conscients que la que hem sortit de casa, la casa s'ha quedat sola. I això afecta els més vulnerables, els més joves, els nens. Aquí, per l'edat que sou, podríem dir que potser les padrines o els padrins han entrat a casa per fer aquest suport que feia la mare, però no és el mateix, perquè també quan afecta els més joves i els més grans i els més dependents. El missatge dels bisbes d'aquest any feia molt èmfasis, per exemple, en un àmbit que és el meu, el de la psiquiatria infantil, que és el malalt mental. Sí? Quan deguts amb la meva edat, jo faig infantojuvenil, veiem fins a 18 anys, moltes vegades nois o noies que fan un episodi psicòtic amb 17 o 18 anys, és una malaltia crònica per tota la vida. Necessitaran que algú els cuidi durant anys i anys. I amb aquestes famílies més febles, més aïllades, amb més espais de soledat, és molt difícil sostenir una malaltia durant temps. Sí? Aquí va la primera pista, que quan a vegades des de Pastoral de la Salut és com podem ajudar, jo crec que hem de ser capaços, i tornarem a insistir al final, però de construir estructures o ponts que donin suport a les famílies perquè aquestes puguin sostenir el que és una persona d'un nucli familiar malalta. Perquè el nivell d'estrès, d'angoixa, de patiment en què viuen les famílies és molt elevat. Sí? Per això, aquesta soledat, per haver sortit la mare i no haver entrat ningú a casa, la viuen els més joves i els més grans i fan que les famílies siguin molt més fràgils i molt més vulnerables. Sí, a vegades ho comparo amb aquesta imatge, m'agrada molt, aquesta bombolla que dius, ai, que bonica, i es manté, però mínimament la toques i peta. Sí, dius, aquesta sensació que tens avui en dia de que les famílies moltes vegades van funcionant amb aquesta fragilitat, que dius, els hi passa alguna cosa i la família peta perquè no és capaç d'entomar aquesta cosa que els arriba de nou. Sí, mentre tot va anant bé, entre moltes cometes, va bé? Perquè jo crec que es viu en una sensació de precarietat molt alta d'aquesta bombolla, però a la que la toques
a la que la toca la malaltia, el càncer, la discapacitat d'algú de les persones de la família, a la que necessites, no té reserva per a poder seguir funcionant. Jo crec que és una de les coses que ja quan ens apropem a famílies i a famílies que estan en aquestes situacions n'hem de ser molt conscients. No tenim reserva en les nostres famílies actuals. Tot això tenint en compte que també les relacions dintre de les famílies han canviat. Jo no ho sé, però a casa vostra, per exemple, a casa meva, el meu pare tractava de vostè a la meva àvia. Jo no ho sé, vosaltres a casa, jo el meu pare mai l'he trencat, ja no l'he tractat mai de vostè, vull dir, ja he viscut aquest canvi. Però vulguem o no, els canvis de rols a dintre de les famílies s'han vist. Són famílies menys jerarquitzades, que moltes vegades posen molts menys límits, és com viure en un lloc, a vegades, de dir, en què la gent de casa entra i surt, però no hi ha aquest espai de convivència real, perquè es viu en menys conflictivitat quan els nens surten i van amb els amics, i ara surto, i ara t'informo que arribaré a l'hora de la nit. Jo els meus fills ara en aquesta edat són adolescents, els dos, tinc un fill i una filla, i evidentment no surten quan volen, ni quan, i no surten gaire, vull dir, de fet surten a la parròquia, encara. I a vegades te diuen, em quedo a dinar a la parròquia amb el grup de confirmació, doncs dius, bueno. Però veus molts dels seus companys que el que és normal a casa, la tolerància al que és normal en una generació ha canviat molt. Dintre d'aquesta feblesa de relacions és com la sensació de que a vegades la família, més que un nucli establert, és una sèrie de persones que conviuen juntes amb el que algú entra i surt. Per això, a vegades hi ha major conflictivitat dintre d'aquest espai de convivència en com es reparteixen les tasques, en com és... Aquesta sensació, us havia posat amb una frase que és ben bonica de Confuci que diu educar un fill és deixar-li que passi una mica de gana i una mica de fred. Jo crec que també l'hem perdut. Quan hem educat en un fill amb una mica de sacrifici, no dic molt, però amb aquest no, quan arriben maldades, quan arriba el moment